Ecobert, la teva botiga ecològica, patrocina aquest espai. Hola, què tal? Ben tornats a la Comarcal. Cada vegada són més les persones que creuen que el futur de la pagesia està pràcticament acabat i és que la manca de relleu generacional és un fet. Però també és cert que existeixen casos com els de l'Arnau Recasens, que amb 30 anys ha decidit fer-se pagès. Avui coneixem la seva història, però també la tasca que porten a terme des del Banc de Terres, una entitat que justament vetlla per aquest intercanvi de terres i perquè no s'acabi el sector agrari al nostre país. Però també ens n'anirem fins a Pradell de la Teixeta per conèixer un nou comerç històric. Abans anem a repassar les notícies més destacades de la setmana. Els Mossos d'Esquadra han obert una investigació arran d'unes restes òssies trobades a Riudecols. Segons els agents, un veí de la zona hauria trobat les restes embolicades amb uns plàstics al nucli de les Irles. A hores d'ara, es desconeix la identitat de la víctima i s'espera que la investigació analitzi si hi ha indicis de violència i les causes de la mort. El nou Skyland del port de Cambrils ha generat moltes crítiques entre els veïns i els visitants de la zona. El motiu, la instal·lació d'unes casetes blanques a nivell del mar de l'empresa Beach Chartered, dedicada al lloguer d'embarcacions. En general, el disseny no agrada. Contrasta, segons diuen els veïns, amb l'antiga torre que queda a l'altra banda del passeig. Malgrat que el projecte s'ha redissenyat en diverses ocasions per reduir justament aquest impacte visual en el seu entorn, de moment sembla que la polèmica està servida. Durant el 2020, Càritas ha atès un total de 21.329 persones del conjunt de la diòcesi de Tarragona, un 36% més que l'any anterior, i és que moltes persones han vist agreujada la seva vulnerabilitat, però a diferència d'altres anys, moltes altres que no hi estaven també s'han trobat, de la nit al dia, en una situació de pobresa. Segons Càritas, al llarg del 2020, una de cada cinc llars ateses per Càritas han viscut sense cap ingrés econòmic, provocant que un 55% de les famílies visquin en una situació de pobresa severa. La Cartoixa d'Escaladell ja es prepara per rebre infants i grups escolars del territori. A través d'una prova pilot, el Monument Eclesiàstic d'Escaladell pretén oferir activitats lúdiques i educatives per a diferents edats del cicle escolar, amb la intenció d'explicar la història de la Cartoixa d'Escaladell de manera més amena i atractiva. La prova pilot s'ha realitzat amb l'Institut Escola Corbatera de Cornudella de Montsant. Una vegada s'hagi elaborat la versió definitiva, s'oferirà a tots els centres escolars de Catalunya. L'empresa energètica que promovia dos macroparcs solars a Falset finalment ha desestimat la seva execució. Així ho ha anunciat l'alcalde del municipi, Carlos Brull, que veu amb bons ulls aquesta decisió. També posa sobre la taula la importància de fer compatible la transició energètica amb el respecte pel territori, el medi i l'agricultura. De fet, el consistori ha decidit mantenir en vigor el recurs municipal ja engegat contra la viabilitat de tots dos projectes. I anem ara fins a l'Albiol per conèixer a l'Arnau Recasens, un jove que amb 30 anys ha decidit dedicar-se a la pagesia. Fa molts anys jo vaig estudiar treball social i un dia doncs, vaig anar a una xerrada que feien a Reus, al Japet, sobre l'escola de pastors, i vaig anar a escoltar a veure què explicaven i em va picar la curiositat i em vaig apuntar a l'escola per conèixer més aquest món. I doncs mira, vaig fer pràctiques amb el Sergi Leva de Capafonts i em va encantar el món. Llavors vaig decidir doncs, fer-me pastor i perquè és una vida que bueno, jo crec que és coherent amb el que pensava, amb temes de sostenibilitat, de ritme de vida. És una forma de vida diferent del que vivia abans. Els inicis són complicats perquè és molta inversió quan comences de zero. Vull dir, quan, si tu ja tens un corral o tens un bestiar a cadetes, és una cosa, però quan comences de zero, pues, ja és dificultós. Tens de tenir molta paciència. Les principals dificultats, així en general, potser una de les més importants és l'accés a la terra. Poder accedir a un lloc on poder pasturar. Vull dir, perquè a vegades et diuen, sí, hi ha una finca de 20 hectàrees,
I tu penses, bueno, però jo pel ramat que tinc, per poder ser viable, necessito no 20 hectàrees, necessito 400 hectàrees o 500 de pastura. Molta gent fa que s'ho repensi. I això. Però, principalment jo crec que és l'accés a la terra. Després hi ha el tema de poder complir, de ser viable econòmicament, de poder assolir un volum viable econòmicament i després per poder fer això, doncs, tots els permisos que has de tenir. Jo també penso que és molt important saber l'origen i com es produeixen els aliments. Per exemple, jo faig cabrit, però tinc altres companys que també fan cabrit i formatge, i amb diferència, per exemple, d'explotacions intensives. Quan ens compreu cabrit a nosaltres, o formatge, a part de comprar un producte de qualitat que mimem fins a l'últim moment, també estàs invertint en el territori. També estem contribuint a una gestió forestal, estem contribuint a que el paisatge es conservi, a la prevenció d'incendis. Si reduïm el sotabosc, reduïm la intensitat dels incendis. També estem contribuint a que la gent vagi a viure als pobles. Si podem desenvolupar viure econòmicament en un poble, fomentarem que la gent jove, o no tan jove, igual, que la gent vagi a viure en aquests pobles. Si no ho fem, doncs no hi anirem. Que també estem mantenint una forma de treballar tradicional, és que la forma de pasturar gasta molt poc combustible, estem reduint el transport d'aliments. O sigui, el que es gasta de... Si jo produeixo aquí l'Albiol, vaig a Escorxador i venc a Reus, la petjada ecològica a nivell de combustible és molt menor que el producte que comprem provinent d'altres continents. Va. Molt bé, guapa, vine. És un ofici molt bonic, que estàs envoltat de natura, veus el que és la vida, veus la vida, veus la mort, veus estàs en dies que fa sol, en dies que plou, i és molt bonic, però té moltes pegues. A vegades, depèn del dia, animo la gent que s'hi fiqui, i depèn del dia els dic no s'hi fiqueu, no? Perquè, per exemple, no tens vacances. Cada dia no és una feina i dius, mira, avui estic malalt. O una cosa que diguis, avui no hi vull anar. O si un dia trenques una cama i no pots anar a pasturar, què fas? És una feina molt sacrificada, com moltes altres, eh? Vull dir, no és que n'hi hagin... Però és una feina que has d'estar-hi cada dia, t'ha d'agradar. El que més m'agrada és que em permet estar a la muntanya cada dia. I abans, quan amb l'altra feina que tenia, doncs, els caps de setmana me n'anava boig cap a la muntanya perquè necessitava estar a la muntanya. Ja estic cada dia. També el que més m'agrada és que estàs sol, tens soledat, però a la vegada estàs molt acompanyat, perquè quan vaig, per exemple, la gent que em compra cabrits, al final és com una amistat. Vull dir, els hi portes el cabrit, no és allò, els hi portes a Déu. Xerren, te pregunten sobre el ramat, te pregunten sobre com estàs, i t'avalora molt la feina que fas. Llavors, encara que a vegades no ens sentim prou valorats, jo crec que sí. Jo, amics, gent del poble, t'animen, perquè valoren la feina que fas i això fa, doncs, t'agrada i fa que tiris endavant. Professió molt complicada, però alhora molt gratificant, la que ara ens deia l'Arnau Gessamí Sardà, responsable del Banc de Terres del Baix Camp. Benvingut. I estàs d'acord, justament, amb el que ara ens deia el company? Doncs sí, clar. És una professió que, si t'agrada, doncs la pots disfrutar molt, però de rentabilitat, doncs és difícil de trobar-la. És a dir, no... costa, no ens enganyem. De fet, l'Arnau ara ens deia que una de les principals dificultats quan un pagès comença des de zero, és a dir, que no ha vingut per aquest relleu generacional que a l'inici del programa dèiem, que una de les problemes principals que tenen és la de la disponibilitat de les terres, no? Justament aquest és l'objectiu del Banc de Terres. Exactament. L'objectiu del Banc de Terres és facilitar l'accés a la terra i facilitar també el relleu agrari i facilitar que no s'abandonin les terres per falta d'una persona que se'n pugui fer càrrec, no? Llavors, un dels perfils que tenim, doncs, són els demandants de terres, com pugui ser l'Arnau o pugui ser algú que faci alguna altra activitat. Clar, perquè això és igual, és a dir, l'objectiu final per al que es vulgui la terra és el mateix, ja sigui perquè volen, no sé, calçots, o ara, en el cas de l'Arnau, per exemple, com a pastor, no? Sí, és a dir, els contractes agraris poden ser per activitat ramadera, per activitat agrària, per, o sigui, per,
portar arbres, per portar horta, per portar diferents tipus d'animals. És indiferent. Inclús també es poden fer contractes agraris per explotació forestal. Són... Per tant, i quin és el procés del Banc de Terres? És a dir, com a, tant per a aquelles persones que vulguin doncs, ficar al servei, no? la seva terra, com per a aquelles persones que demanden justament la terra. Des del Banc de Terres, quin és el vostre procediment o quin procés seguiu? Sí, doncs les persones propietàries de terres, els hi fem una entrevista en la que visitem la terra i mirem en quines condicions està. Parlem amb aquesta persona propietària sobre les seves expectatives, que és la seva situació també a vegades familiar és molt important, no? Si és una persona gran i ja té, preveu que en pocs anys pot ser canviar la titularitat de la terra, no? Doncs és una cosa, si és una persona que l'acaba d'heredar de la seva família i té una mica més d'horitzó temporal, és una altra. Si la terra està en bones condicions de conreu, com aquell que diu en francès, no, prêt-à-porter, doncs és un tipus de contracte i unes coses que es poden fer. Si la terra s'ha de recuperar, és un altre tipus de contractes. Fem aquest assessorament a la persona propietària, després aquesta persona ens ha de justificar que és propietària, no? Amb un rebut de l'IBI o nota simple cadastral o nota simple del registre de la propietat. Llavors, aquesta persona ens ha de signar el reglament intern del Banc de Terres, no? On posa com funcionem. Aquest reglament es podrà trobar a la pàgina web, que ja en parlarem. Ara parlarem d'aquests projectes que teniu en mans. I llavors, un cop fem aquesta entrevista, quedem en unes condicions en les que promocionarem la seva finca i aquesta finca es promociona a través de la pàgina web, a través del mapa, no? Llavors, els demandants poden veure. Els demandants també els ingressem. És a dir, els demandants... Bueno, va, obrim ja la veda, sí, perquè ja és aquest nou projecte que ara ja ens estava dient el Gessamí, que des del Banc de Terres ja tenen, bueno, pràcticament enllestit. I aquí entenc que els demandants podran veure, no, a tot el recull de terres que hi ha disponibles, sí, i a través de la pàgina web, sí, pel que entenc, no, podran seleccionar i dir, doncs vull aquesta, sí, perquè pel que vull o pel que ve a ser el meu objectiu, aquesta m'encaix. Exactament. Els demandants també passen per una entrevista, sabem quin és el seu projecte, ens expliquen quin és el seu projecte, quina és la seva experiència, i llavors també els anunciem a la pàgina web, de tal manera que tant els propietaris com els demandants poden sol·licitar una cita amb l'altra part, no? Un cop, doncs, els demandants els diem que vagin a visitar la finca perquè estiguin segurs de que els interessa. És a dir, que no fem més cites de tanteig. És a dir, quan un demandant demana una cita és perquè té clar que aquella terra, doncs, li interessa, no? I quan un propietari també, doncs, demana aquell demandant, doncs, és perquè veu que el perfil, el seu projecte, li encaixa en la finca, no? Llavors ja tenim més possibilitats d'entesa. Llavors, en aquest moment ens trobem les dues parts amb el mediador al mig i pactem, acordem les condicions del contracte i després, doncs, assigna el contracte, si en dues parts, doncs, segueixen. Això entenc, Gessamí, anem ràpidament perquè ens queden molt pocs minuts. Vale. Entenc que això que ara que ens estàs explicant és aquest pas següent, és a dir, és aquest projecte en el qual esteu treballant i que serà pàgina web? La pàgina web ajuda a que es trobin l'oferta i la demanda, no? Ja la teníem i el que hem fet és millorar-la. I ara, doncs, és molt més usable del que era abans, molt més fàcil de trobar l'oferta, etc. I, a més, en aquesta pàgina web que es diu campviu.cat... Torna-ho a dir perquè la gent s'ho apunti jo. Sí, es diu campviu.cat. Molt bé, ens ho apuntem. Però, de moment, tenim... el que està operatiu és comunitat.campviu.cat. Aquesta és la part de la comunitat d'usuaris. Hem fet el llançament de la web, de moment, pels usuaris que ja teníem, estem en fase, doncs, de proves, de veure que... I quan la veurem? És a dir, aquesta pàgina... Quan estarà el públic, en general, estarà, suposo que mitjans d'estiu, finals d'estiu, principis de la tardor... Que ara la temporada vinent, per tant, hem de tornar a convidar al programa. Oh, quina pena! Deixa'm fer-te una última pregunta, Gessamí, perquè just a l'inici del programa
ficava, no, aquest debat, podríem dir, que hi ha a l'aire sobre el futur de la pagesia o del sector agrari en general. Des del Banc de Terres, com ho veieu, és això? El sector agrari té futur? En quin moment ens trobem ara? El sector agrari té futur, però cal fer uns canvis estructurals intensos. És a dir, el futur que té el sector agrari passa per la sostenibilitat, passa per casar productivitat i sostenibilitat. I això serà possible? Això és possible. Això és possible, però s'ha d'acabar d'investigar molt bé. S'ha de perdre la por a l'ecològic, és a dir, l'ecològic no és no puc tirar res, sinó és puc fer tota una sèrie d'altres coses i d'altres gestions que em donaran també un resultat molt productiu. Sí, ja se sap fer, llavors que estem encara a les beceroles, llavors hi ha problemes de productivitat perquè els models aquests doncs fa 20-30 anys que van començar, o sigui, encara són bastant innovadors. Però sí que s'han obtingut resultats en què hi ha sostenibilitat i producció. I llavors aquests resultats els obtenen persones, a vegades, que l'única cosa que tenen fort és la curiositat i les ganes d'aprendre, i les ganes d'observar i de conèixer. Llavors, amb això, qualsevol persona, ni que tingui origen urbà, hi pot arribar, però ha d'estar molt motivada, aquesta persona, si el seu origen és urbà. Si el seu origen és rural, només cal que estigui mig motivada. Això és fàcil. Doncs amb aquesta reflexió ens quedem. Josemí Sardà, responsable del Banc de Terres aquí al Baix Camp, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat una vegada més a la comarca. Vale, moltes gràcies i quan convingui. I nosaltres el que fem ara és fer una petita pausa per a la publicitat, però no es moguin perquè tornem i ens n'anem fins a Pradell de la Teixeta per conèixer un nou comerç històric. Fins ara. I ja tornem a ser aquí i ens n'anem fins a Pradell de la Teixeta per conèixer un nou comerç històric. Estem parlant del Forn Amorós. El Forn Amorós va començar amb l'avi, després el pare, ara estic jo. Porta molts anys, 90 o 100 anys ja estem. El forn ja estava aquí, ja l'heu vist abans, que és un forn molt antic. Abans anava al forn amb peixos de llenya i ara l'han posat amb clafolla d'avellana. Ara, vull dir, ja fa 50 anys, potser, que van amb clafolla d'avellana. Jo no ho he vist mai amb peixos de llenya. Mai. Ho he sentit explicar al pare i a l'avi, doncs, que ho feien amb peixos de llenya, la gent del poble, que anaven al bosc a buscar la rama i la posaven al forn. Bé, ha canviat la pastera, una pastera molt antiga que hi havia abans, que estava una hora i mitja redolant i, clar, ara és tot. Ara, en 15 minuts, ja te la fa la pasta. L'únic que continua com abans és que continuem fent el pa a mà. Les barres les fem a mà, els pans a mà, ho fem tot a mà. Aquí, a Pradell, és un poble molt petit que se viu dels caps de setmana de la gent que ve. I entre setmanes s'ha de tindre una miqueta de tot, que, com ho veieu, només de pastisseria, aliment, de tot. Perquè és pel que els fa falta a la gent, no? És un poble molt petit. I llavors, nosaltres, de tot això, aquí a Pradell, el Forn Amorós, més que de res, vivim del temps de la neula i el torró. Perquè, a la més, és tot pla. És anar passant amb ametllats, carquinyolis, pastissets, és molt... Ara, amb el temps de la neula i el torró, em portem per tota la província. Ens ve gent de tots els llocs aquí a buscant, i el mateix que jo ho porto cap a Tarragona, a Reus, a tot arreu. Aquí també fem mones i figures artesanes de xocolata. I amb això també la segona collita que hi ha, diem. Jo m'he criat aquí al Forn Amorós, aquí a Pradell, de petit ja, i he pujat amb això de petit ja. I és el que hi ha, noi, no sé fer res més. Jo estic fent el que em va ensenyar el pare. Jo no he anat a estudiar fora. El pare, el que em va ensenyar, que ell va anar fora a Reus i això, doncs, el que ell ha après, jo hi faig el que ell ha après. I ara mon fill va d'aprendre a l'escola d'hostaleria a Cambrils i ell en sap molt més que jo. Ell és un crac. Ja de ben petit, que m'agrada tot el que és el món de la pastisseria, la cuina,
Jo, a data d'avui, estic estudiant hostaleria. I jo, més o menys, me dedico a una pastisseria diferent, a uns postres més elaborats i més moderns. També agafo una altra variant dels torrons i innovo també amb les classes dels torrons. És a dir, trec torrons més moderns, com per exemple torrons a licor d'arròs, torrons de menjar blanc, de Reus, torrons a quicos garrapinyats amb pimentó de la Vera i curri, coses que no són normals a veure. Mira, el que estem fent aquí a Pradell, el de la pastisseria Amorós, és treballar tot a mà. I clar, les grans empreses no tenim res a fer nosaltres amb les grans empreses, però almenys aquí ens ho correm. És tot natural, la família, tots treballem aquí i vivim la família d'això. És tot artesà, és artesania. Tot el que fem és artesania, com les neules, torró. I encetem la recta final del programa amb l'agenda de la comarcal per veure quins són aquells actes que podem fer al llarg de tot el cap de setmana i part de la setmana que ve. I comencem des de Reus, concretament des de la Sala Santa Llúcia, perquè aquest diumenge 30 de juny la companyia Absents Teatre ens presenta i ens porta aquesta obra de teatre 2 més 2. És una obra que ens explica com evoluciona la relació d'amistat de dues parelles quan una d'aquestes confessa que són swingers. I de Reus ens n'anem fins a Roda de Berà perquè també fins al diumenge 30 de juny tenim aquesta 13a edició del FICCAT, que és aquest Festival Internacional de Cinema en Català Costa Daurada. Cada dia fins al diumenge, a partir de les 8 del vespre, podran veure un nou llargmetratge. De fet, tot el programa el tenen en aquesta pàgina web que veuen en pantalla. I també de l'11 al 30 de juny, però a Tarragona, més concretament al Palau Firal i de Congressos, s'acollirà aquesta primera edició de la Fira Àpat. És una fira professional de l'alimentació i de la gastronomia catalana de proximitat i sostenibilitat. Aquí, de fet, tenen una mica els horaris. El divendres 11 és de 5 de la tarda a les 9 del vespre i el dissabte i el diumenge serà de 11 del matí fins a les 9 de la nit. Igualment, les entrades les poden adquirir en aquesta pàgina web que veuen en pantalla i també tots els expositors que hi hauran. I tornem a Reus perquè també el diumenge 30 de juny podran gaudir d'una visita de la Casa Navàs, però una visita teatralitzada de la mà de l'encarregat de la botiga i el cap d'obres de la casa. Si volen gaudir de la visita en castellà, ho hauran de fer el diumenge 30 de juny a partir de les 10 del matí, i si ho volen fer en català és a partir de 11:45 del migdia. Igualment, les entrades recordem que les poden adquirir en aquesta pàgina web que veuen en pantalla. I acabem des de Mont-roig del Camp perquè fins al 20 de juny tenen lloc les ja tradicionals, podríem dir, jornades gastronòmiques del Pop. De fet, és aquesta 13a edició i enguany val a dir que s'han sumat molts més establiments i en total tenim la participació de 19 restaurants i bars que oferiran els seus millors plats amb el Pop com a protagonista. I amb aquest punt gastronòmic que tant ens agrada a la comarcal, fiquem el punt final al programa d'avui, però abans el recordem que encara segueix en peu aquest correu que ara mateix veuran en pantalla, lacomarcal@canalreustv.cat, perquè ens facin arribar qualsevol suggeriment de cara a aquesta temporada o també de cara a la temporada vinent, i també que ens facin arribar aquelles fotografies que també ho podem fer d'una manera més fàcil a través de les vostres pàgines, a través de les vostres xarxes socials, a través de l'etiqueta La Comarcal, l'etiqueta Canal Reus, o bé, simplement etiquetant a Canal Reus. Recordem que la setmana que ve és l'últim programa de la temporada i serà llavors quan donarem a conèixer quin és el premiat, quin s'ha escollit, com de totes les fotografies que ens heu anat fent arribar al llarg de totes les setmanes, quina és la guanyadora del concurs i quin és el premi, per tant, que li pertoca. Per tant, ens veiem la setmana vinent. Fins aviat.
Ecobert, la teva botiga ecològica, ha patrocinat aquest espai.